és, sens dubte, el CaixaForum. En aquest emplaçament, al centre de la ciutat de Tarragona, es donen cita les millors exposicions, xerrades, visites en família, concerts i espectacles. Un espai que fa molt poquet va presentar la seva nova temporada d'exposicions. Per això, hem convidat al carrer Major a la directora del CaixaForum Tarragona, a la senyora Maria Glòria Oliver. Senyora Oliver, gràcies per acceptar la invitació de les 8 emissores que fem possible el programa. Moltes gràcies. I bé, lo de senyora, deixa-ho estar, perquè després de sentir l'edat del teu company, encara em farà sentir pitjor. Glòria, Glòria per tothom, per favor. Estupendo, doncs gràcies. Gràcies per haver-nos convidat. Tornada al col·le, tornada al CaixaForum. Com és dirigir un espai com aquest, tan punter, tan líder al Camp de Tarragona? Bé, jo diria que en primer lloc és tota una satisfacció i un honor, perquè la veritat, com bé deies, podem dir que som un espai referent, així almenys ens ho constaten, no, els nostres públics que ens fan confiança. I doncs bé, cada curs que comença, cada temporada, doncs la veritat és que creiem que aquesta renovació de temes, d'exposicions, de propostes, no, fa que doncs aquest espai sigui molt viu i doncs alhora doncs amb un dinamisme per totes les bandes, així que és una feina molt entretinguda, molt divertida i també doncs, que t'omple una mica de satisfacció, perquè quan veus, no, al final que la gent ve, que s'ho passa bé, que està expectant cada vegada, no, que s'enceta la temporada, que què passarà, doncs això la veritat és que ens produeix molt de goig i és una feina doncs, que ens satisfà molt i bueno, doncs, que esperem poder-la continuar molts anys. I a més el CaixaForum, que té moltes altres seus, em sembla que són 8 9 i CosmoCaixa. Així que arreu on un viatge quasi bé que es troba un CaixaForum, eh? El que sí que és cert que és per nosaltres tenir-ne una a Tarragona, doncs jo crec que ens ha d'omplir de satisfacció, perquè és veritat que no totes les ciutats tenen un CaixaForum i que doncs bé, tot i que les nostres mesures no són tan grans com els d'un Barcelona, d'un Madrid, etc. Però sí que és veritat que arriben doncs, els mateixos continguts, no tots, però arriben els mateixos i, per tant, doncs, poder aportar doncs, a la societat, no, aquestes magnífiques exposicions que ens arriben d'arreu del món, no, amb aquesta qualitat, aquesta varietat tan eclèctiques, doncs crec que és un goig, no, per les comarques tarragonines poder disposar d'un espai com aquest. Bé, jo també volia preguntar una mica també, ja entrar una mica en matèria, comencem fora amb això del 3D, el print 3D, aquesta exposició anomenada L'imprimir la realitat. Com serà aquesta expo que comença d'aquí poc, ja el 28 de setembre? El 21, sí, això ja hi som. Serà dijous que ve, per tant, aquí sobretot no us perdeu la posada en escena, el primer trepitjar sala, perquè la veritat és que aquests dies que estan ja ultimant-se doncs, tots els detalls ens sorprèn cada vegada que hi baixem. Està concebuda doncs, com una producció pròpia, per tant, és una realització de Fundació La Caixa, que compta amb el segell, com sempre, no, del Museu de la Ciència i que ha comptat en aquest cas amb l'assessorament d'un científic, en César García. Llavors, bé, es presenta, doncs, evidentment, doncs, tot el món, no, de la impressió 3D, que, si més no, tots la coneixem, n'hem sentit a parlar. La veritat és que ens està sorprenent veure moltes coses que encara són per nosaltres, no, pels terrenals, inimaginables. No? I el que sí que ens farà aquesta exposició és fer aquest viatge quasi bé al futur d'allò que ens depara la impressió 3D en els múltiples camps, moltíssims, de tota la societat, des de doncs, la construcció, des de la moda, la medicina, construccions doncs, molt llunyanes, com ara fer una casa a la Lluna, no? Una construcció lunar. Bé, doncs, són moltíssims, moltíssims doncs, les possibilitats que ens ofereix. També, d'altra banda, doncs, ens farà la descoberta doncs, de tots aquests materials, no? que s'estan utilitzant per la construcció d'aquestes diferents peces,
i que doncs, bueno, són tan sorprenents com fins i tot molts ja sabem, no, que s'estan reproduint teixits humans. Per tant, doncs, bé, és una exposició de divulgació científica d'aquest abast, com sempre. Sembla que hem perdut la comunicació. Sí? Amb la, senyora. Sí, no, havíem perdut durant un havíem, xist, ens hem perdut una miqueta? Sí? No, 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 estem naltros molt atents, però hem perdut la connexió. Ah, perfecte, perfecte. Del món del 3D. Exacte, us deia, no, que coneixerem doncs com funciona la tecnologia, també veurem quin és l'abast que té doncs en aquests diferents àmbits com la medicina, l'enginyeria, l'arquitectura, l'art i la moda, és a dir, en tots els àmbits quasi bé de la vida. També veurem com ens poden canviar, no, els nostres hàbits de consum i fins i tot el sistema productiu, no, que fins ara doncs potser ha estat molt lineal i ara amb la impressió 3D doncs possiblement sigui una producció molt més personalitzada, i això doncs també farà doncs, bueno, tindrà una sèrie, no, de conseqüències i algunes molt molt positives. En definitiva, doncs, bé, obrirem les portes a fer aquest viatge doncs al futur de la impressió 3D. És una exposició oberta per tots els públics, els més petits, els més grans. Creiem que també tota la vessant escolar hi trobarà doncs també un referent d'una temàtica que s'està treballant avui dia a totes les escoles i, evidentment, a tots els camps científics, universitaris, etc. I que doncs, bé, també té una part d'interactivitat amb certes peces i bé, jo crec que ens sorprendrà, i per això doncs tenim moltes ganes ja d'obrir les portes el proper dia 21. I a més, es faran un munt d'activitats al voltant d'aquesta exposició. Hi hauran xerrades, hi hauran conferències, hi hauran tallers, hi hauran actes familiars pels més petits de la casa, tot al voltant de, com hem dit, del món del 3D, d'aquesta tecnologia del futur, entre cometes, que és el present. Correcte. Les nostres exposicions sempre queden, diguéssim, amb unes activitats que les complementen, que a més amplien, no, doncs, els continguts. I en aquest cas doncs comptarem amb tres conferències de la mà de grans especialistes en els àmbits que tractaran, com serà doncs l'alimentació del futur, també el que parlàvem de la medicina personalitzada i també aquestes construccions, no, que ara us comentàvem una mica al límit, no, en entorns, doncs, la veritat, doncs, molt, molt reptadors. Després, per la banda de la família, doncs, tindrem també un taller familiar específic d'aquesta exposició que es diu Capa a Capa, que precisament ens aprendrà, aprendrem a... S'han perdut una mica el senyal, oi? Sí. Dic que aquest taller permetrà doncs experimentar els més joves quin és el funcionament d'aquesta construcció per capes, aquesta construcció additiva. No faran servir una impressora 3D, serà alguna cosa molt més senzilla, però la veritat és que doncs serà un aprenentatge per conèixer el funcionament d'aquesta tecnologia i fins i tot després els permetrà experimentar a casa seva. Com no, també sempre hi hauran les visites comentades per tots els diferents públics, per públic general, per públic educatiu i també per públic familiar, que serà també cada diumenge. Per tant, la família també tindrà una mirada especial per poder comprendre a tots els nivells, no, d'edats aquesta exposició. Sí, crec que l'educació, no, és el prisma central de totes aquestes exposicions i també el programa aquest Educaixa, que es presenta ben aviat per la gent, com és el meu cas, de fet, que realment no sabem ben bé del tot què és el programa Educaixa, com el definiria i una mica això en què consisteix. Sí, ara ben aviat presentarem doncs a tota la comunitat educativa doncs precisament la part, el programa que té Fundació La Caixa, doncs dedicat especialment al món del docent, també doncs al món de doncs els alumnes i els equips directius. Més enllà de totes les activitats que fa Caixa Fòrum aquí físicament, en els tallers, les conferències, les xerrades, les projeccions que es fan pel públic escolar, els mestres, els docents,
estudiants poden trobar a EduCaixa tota una sèrie de recursos digitals, altres presencials, que doncs, ajudaran doncs, en el mestre doncs, a treballar doncs, les línies educatives, a millorar aspectes i doncs, bé, això doncs, serà que el que es presentarà aquest dia justament en una jornada que posarà doncs, a l'abast del professorat assistent, doncs, a més de conèixer les activitats, que la veritat ja les coneixen perquè doncs, a dia d'avui quasi bé que ja ho tenim tot ple i això és un goig dir-ho, però també coneixeran tots aquests recursos educatius i altres programes de challenge, els reptes, etc, que podran doncs, que els explicaran doncs, precisament no, els companys de l'àrea d'EduCaixa. També els que vinguin podran ja conèixer l'exposició, però amb ells se'ls farà una visita molt dirigida, diguéssim, per conèixer o descobrir els recursos pedagògics que poden trobar en la seva visita en l'alumnat. Així doncs, us convidem no, a tots els que esteu doncs, com a professors, com a docents, a compartir aquesta estona, que també tindrà doncs, el seu espai de networking. També comptarem amb una especialista, amb una influencer del camp educatiu, que també doncs, ens farà una xerrada molt interessant. Per tant, doncs, és una tarda dedicada plenament al professorat. A la que m'ha de convidar, senyora Oliver, és a la... Si diu senyora, no et convidaré. A la que m'ha de convidar, Glòria, és a la del comença el mes de març, aquesta exposició sobre el món dels videojocs. Fantàstic. Homo Ludens, videojocs per entendre el present. Me sembla que hi haurà cosetes de la meva època. Hi haurà hi haurà de tot, perquè precisament aquesta exposició no vindreu a jugar a videojocs, eh? Això ho aviso, eh? Però sí que vindreu a jugar molt. Exacte. Al final, aquesta exposició és una reflexió sobre el paper central del joc a les nostres vides, perquè doncs, bé, el joc ens impregna no? la nostra cultura i ens fa ser com som. No? I encara que no ens n'adonem, a la vida hi ha moltes coses que són joc i més en aquests moments, no? Aleshores, aquesta exposició ens portarà doncs, més que una història dels videojocs, que hi serà, que trobarem jocs, com bé deies, no? De les nostres joventuts, però sí que ens oferirà aquesta visió sociològica que ens unirà precisament la cultura, la tecnologia, la indústria i també l'art. És a dir, veurem videojocs, però també veurem peces d'art. I el més important de tot és que es tractarà d'un recorregut interactiu i participatiu en què doncs, els visitants, des d'un primer moment, ja es transformaran en un gamer. Tindran doncs, una peça que permetrà doncs, anar interactuant amb les diferents pantalles, preguntes, qüestions que conformaran no? doncs, un grup d'avatars visitants i que això doncs, ens oferirà doncs, aquesta visió més sociològica. Per tant, jo crec que és un tema apassionant que ens agradarà molt i que, bueno, que us convidaré amb moltíssim gust a conèixer ben aviat, també el mes de març. I nosaltres encantats de venir perquè tant el Toni com jo som molt aficionats als videojocs i m'agrada molt perquè aquestes dues exposicions, tant del 3D com en aquest cas dels videojocs, també jo crec que són també un repte, no? També al final intentar educar, intentar informar de coses que realment estan en l'ordre del dia de la societat actual. No sé si també Correcte. És important fer aquesta feina també d'aprenentatge primer dels nous temes que tenen més calor de cultiu cultural i després d'exposar-los i mostrar-los i educar. Sí, de fet, la idea, l'objectiu de la majoria de les exposicions de Fundació La Caixa són precisament generar aquests espais no, de reflexió crítica sobre temes que tenen un gran impacte social en els nostres dies, no? I en aquest cas, doncs, aquestes dues temàtiques probablement, no? Com la digitalització i les tecnologies, no? Que estan tan a l'abast i tan al servei de tots nosaltres, ens afecten, ens preocupen i d'aquesta manera doncs, també creem aquests espais no? de reflexió, de crítica, no? De compartir,
que també que ens ofereixen aquesta mirada transversal, no? Que sempre diem, no? Unim art i ciència, no? I bé, jo crec que això doncs, ens ho veiem, no? Aquí la veritat és que quan venen els grups, les escoles i fins i tot els grups de públic general, doncs es crea realment una conversa i un compartir, no? A vegades idees que van sorgint a partir del visionat de l'exposició i això, doncs, aquest diàleg, no? És molt positiu, jo crec que sí. Ho comentàvem al principi amb la nostra companya, l'Anna Plaça. Jo deia que havia vist que estaven les entrades a uns preus molt populars, a 3 euros, i ella deia, ah, pensava que també hi havia entrades gratuïtes i tot això. Sí, les entrades, a veure, les exposicions a Caixa Fòrum a Tarragona són gratuïtes. L'entrada a l'exposició és una entrada lliure que és oberta a tothom i el que tenen doncs, aquest preu d'entrada són les que són en visita comentada. Són visites que ja tenen una reserva prèvia, però com bé dius, són a preus molt, molt socials i doncs, bé, doncs una miqueta és també a vegades no, pel tema de les reserves, perquè si no, a vegades costa, no, de... Però bueno, també hi ha altres activitats que són gratuïtes i altres que són doncs, de pagament, però doncs, sempre mantenint-se amb aquests preus entre 3 i 6 euros. Uns preus populars a l'Eix, que podem gaudir d'aquestes magnífiques exposicions al Caixa Fòrum. Faltarem. I tant que sí. I volem donar les gràcies a la directora del Caixa Fòrum de Tarragona, a la senyora Glòria Oliver, a la qual li donem les gràcies per haver-se deixat passar per aquí pel carrer Major aquesta tarda. Que vagi molt i molt bé. I també, no sé si en les exposicions també diuen molta merda. En el teatre sí, però no sé si... Mira, no sigui que no tinguem sort per això, diem molta merda, que també fem teatre aquí, també ens agrada. Per tant, el que sí que us agraïm, com sempre, és aquesta invitació a compartir amb vosaltres aquestes estones i, com no, ajudar-nos, no, a donar difusió d'aquest espai de cultura que és per a tots. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Maria Glòria Oliver, directora del Caixa Fòrum Tarragona.